Jo crec que aquesta moció està molt clara, jo crec que tot l'heu llegida, els acords són molt clars també. Des de ja fa molts anys, no ve d'ara, ja que dir-ho, des de ja fa molts anys, l'Ajuntament d'Alcora està suportant un deute prou important per part de la Generalitat Valenciana. I el problema és que cada any que passa aquest deute se va incrementant. I encara que vagin pagant alguna cosa, sempre es va acumular més del que paguen. Per tant, ja fa prou mesos, en aquest plenari vam aprovar una moció també conjunta, una moció que vam presentar el Compromís i el Partit Socialista, una moció per tal de sol·licitar a la Generalitat que es entregara un calendari de pagaments i en el cas que aquest calendari no l'entregara, que se demanaria via judicial. Vist que ha passat prou de temps des d'aquella moció, més del temps que inclús se parlava en aquella mateixa moció, i el calendari, nosaltres per almenys com a oposició ens coneixem, vist que sí que s'ha pagat algunes coses, però realment cada vegada és més el que ens estan devent, jo crec que al final, i crec que és prou lamentable que tinguin que arribar a aquesta situació, que l'Ajuntament prengui les accions legals que tingui que prendre per tal que la Generalitat nos pagui el que nos toqui. Se parlava d'un remanent d'1.300.000, mira, si nos pagaren això tindríem un remanent de més, un superàvit de més de 2 milions d'euros. Vull dir que les xifres són prou abismals perquè estem parlant ja de més d'1 milió d'euros. Aleshores, com diu la moció, el que demanem és que ens paguen el que se'ns deu. Aquí s'ha dit que als ciutadans es demanen esforços, nosaltres també tenim que demanar esforços, en aquest cas a la Generalitat Valenciana, i el meu partit, si realment més quieren que la Generalitat Valenciana està ahorrant el màxim possible i només està gastant en el més prioritari, el més primordial, i la situació és la que és, ja que l'han creat ells, potser podríem admitir-ho, però veient encara algunes de les coses que s'estan fent en aquesta comunitat, que creiem que no eren bones en aquell moment, i menys encara en l'època de crisi, sí que creiem que tenim suficients motius per a reclamar el deute que se nos deu a l'Ajuntament. Jo simplement el que sí que li diria al Partit Socialista és perquè no ho va fer quan governava, perquè tenia l'oportunitat de fer-ho i no ho va fer. És a dir, ara és molt bonico estar en l'oposició i demanar tot i quan ho governa millor canya. Perquè així tot allò que me donen, perquè totes les subvencions que han sol·licitat i totes les coses que han demanat, suposa que han vingut de la Generalitat. En aquell moment no era el millor moment per a prendre accions judicials contra la Generalitat en aquest cas, però ara sí, ara que ja no governen, ara que ja no tenen responsabilitat, ara demanen que prenguem accions judicials. Crec que són paraules molt fortes, però bueno, vostès poden decidir el que creuen convenient. Jo podria pensar també, o el Partit Popular que governa podria decidir, doncs mire, potser el ciutadà d'Alcora també li podria denunciar al Partit Socialista que quan va governar ha deixat un deute molt important en Alcora i ha demanat molts préstecs, i això ha suposat que cada ciutadà d'Alcora deu a l'Ajuntament d'Alcora quasi 1.000 euros per persona, és a dir, cada ciutadà de 0 a 100 anys o infinito, és que puguen estar 10 a l'Ajuntament d'Alcora 1.000 euros perquè tenim aquest endeutament. Doncs l'Ajuntament, potser l'equip de govern també podria, o el poble d'Alcora també podria prendre accions judicials contra l'equip que governava i que ens va deixar un endeutament molt elevat. Per tant, així cada un té que assumir. Que vostès ara vulguin prendre accions judicials, perfecte, des de luego el Partit Popular que governa no podem aprovar aquesta moció perquè sabem la situació en la que estem, sabem que podem pensar que ha sigut generada per el Partit Popular, que és el que ha governat durant aquests últims anys, però no aconseguiríem pràcticament, segurament, absolutament res, perquè si ho fem nosaltres podríem fer-ho tots els ajuntaments i tampoc crec que sigui. El que sí que n'hi ha voluntat és de pagar i se demostra més a més, i cada vegada que vinc al plenari es comunica que n'hi ha un ingrés poquet, però bueno, millor això que res. Ja li dic i li recordo al Partit Socialista que el deute que tenim en la Generalitat ve de molts anys, o sigui, així jo tinc del 2008, que estan governant ells, del 2011 que meitat van estar governant ells. Jo això que diu que cada vegada augmenta més el deute, poquetes subvencions se demanen des de l'Ajuntament d'Alcora en aquests moments, perquè en primer lloc entenem que no és el millor moment, no hi són subvencions com abans hi siguin,
i demanem les justetes. Per tant, això de que cada vegada és més, no ho sé, me tindré que ensenyar vostès datos perquè jo, des de luego, no els tinc. I això, per tant, l'altre dia ja vam estar parlant, però bueno, al començament nostre ja ho he comentat. Segona intervenció per part d'algú, senyor Falomir. A veure, que va augmentant no ho dic jo. L'últim informe que vam demanar dia una quantitat i l'últim que vam demanar dia una quantitat i l'últim la quantitat era més elevada, per tant. No som nosaltres els que ho estem dient, són els propis informes de la informació que nosaltres sol·licitem la que se nos facilite. Aquella era 900 i pico mil i esta era 1.200.000 i pico mil, vull dir que són 200.000 euros de diferència. Subvencions, evidentment, per a alguns projectes no s'estan donant per part de la Generalitat, però sí que, per exemple, sabem que hi ha molts gastos de serveis socials que estan subvencionats i són gastos que, evidentment, en moltes ocasions tampoc no s'estan pagant. Per això dic que any darrere any aquesta xifra, aquesta quantitat, se va incrementant. Però, bueno, per dur un poc la línia del que vostè ha comentat al respecte de la meva intervenció i del motiu per què hem presentat aquesta moció, sempre recurreixen a lo fàcil, que és perquè no ho van fer quan governàvem. Possiblement, si al mes de tindre que pagar la subvenció els hagueren denunciat per impago d'una subvenció la qual tenien concedida, ens hagueren acusat de radicals i de que volem anar en contra de la Generalitat perquè assistem governs socialistes, tal i qual. Resulta que durant aquest temps, la seva interventora ho sap i els meus funcionaris ho saben, se s'ha requerit per activa i per passiva als senyors de la Conselleria que facin front al deute que tenen l'Ajuntament de Valcora, que és molt elevat. Se s'ha sol·licitat per escrit, se s'ha sol·licitat de manera verbal. S'han presentat així mocions, reclamant el deute de la Generalitat per part del Partit Socialista. Bueno, jo m'he descomptat, de totes les vegades que ho hem presentat, tant nosaltres com els companys del bloc, jo m'he descomptat les vegades que s'ha sol·licitat aquest deute. I vist que està passant el temps, i que aquest deute no se paga, doncs jo crec que el millor és acudir als tribunals i que els tribunals dicten sentència d'allò que nosaltres creiem que ens correspon com a poble, perquè en el seu moment se ens van donar unes subvencions i per això en el seu moment se van fer una sèrie d'inversions en el nostre municipi. Però tot aquest argument de que per què no ho van sol·licitar en el seu moment, jo crec que aquest argument està desfasat ja, perquè és el de sempre. Si tot ho hagueren fet el Partit Socialista, no tindria sentit que hi hagués ningú governant, que hi hagués uns gestors, seria més que suficient, però si governant noves iniciatives, noves coses, si estigués tot fet, no faria falta. Vull dir que no és perquè ara que vosaltres governen sí, antes perquè nosaltres governem, no. A veure, al final cap nosaltres ho hem dut al pleno, no li ho estem exigint a vostè com a alcaldessa que ho faci. Estem dient que el pleno se pronuncie al respecte del que pensen. I evidentment espera que el que sí isque, que després l'equip de govern prengui la decisió que tingui que prendre al respecte del que així se vote. I després ja entrat en la demagogia pura i dura, que evidentment crec que és el que ve al Partit Popular, i cada vegada estic més convençut que el que més temps li dediquen el discurs de formació és el tema de la demagògia, de que els ciutadans vingueren a nosaltres a reclamar-nos el deute que tenen pel deute que té l'Ajuntament. Hosti, si nosaltres tinguem que reclamar el deute que tenen, si tinguem que reclamar al Partit Popular de la Comunitat Valenciana el deute que tenen per cada habitant de la Comunitat Valenciana, això seria el colmo de los colmos, I hi ha una diferència molt gran del deute que té d'aquest Ajuntament i del deute que té la Generalitat Valenciana per allò que el ciutadà pugui anar a demandar. I és que el deute que té aquest Ajuntament està tot pagat, vull dir que no se li deu a cap proveïdor i ningú està esperant que l'Ajuntament li pagui una factura, com molt bé s'ha dit ja a l'inici d'aquest plenari. I la Generalitat, en canvi, no pot dir el mateix, perquè té una muntona de proveïdors que li deu diners, i ajuntaments. I aquests proveïdors, si volgueren, legalment sí que podrien anar i denunciar a l'Ajuntament, denunciar a la Conselleria per a que li pagui en interessos aquests diners que no li està pagant. En canvi, així a aquest Ajuntament ningú pot denunciar res perquè està tot pagat. No se li diu ni un euro a cap proveïdor. Per tant, si vostè vol seguir fent aquesta demagògia de denunciar, mira si ho fica fàcil, ves vostè i denuncia-nos, a veure quina sentència al respecte. Mira si ho fica fàcil. Si realment creu que és algo denunciable, ves demà al juzgat i denuncia al Partit Socialista per haver deixat un deute de no sé quants milions d'euros. A veure si això realment és denunciable. Però li dic jo que no. Per què? Perquè estem actuant en base a la llei. S'estaven demanant uns préstamos que després l'Ajuntament evidentment té que anar pagant i amortitzant en base a la llei. I totes les empreses i tots han cobrat. Ara si vol fer una contròlia, anem i denunciem a la Conselleria perquè l'Ajuntament no es deu els diners. A veure què passarà. Jo suposo que com a alcaldessa voldrà cobrar quan abans aquests diners. Per tant, no sé quin problema hi ha que després de no sé quantes vegades, de manera reiterada,
no vaig a dir males formes, ni bones formes, perquè crec que això també són bones formes. Se'ls ha dit que per favor un calendari, per favor que paguen, i no hi ha cap tipus de, no se veu cap tipus de voluntat política realment per a pagar-nos aquest deute, doncs jo crec que l'última via que ens queda com a Ajuntament i també com a ciutadà és acudir a la justícia, confiar en la justícia i que realment el poble de l'Alcora pugui ingressar aquests 100.000 euros, que la veritat que vindria bé de cara a l'Ajuntament. Ja he dit antes, tenim 1 milió, ara tindríem més de 2 milions d'euros per a poder fer inversions o les coses que entre tots creiem que siguin necessàries per al nostre poble. Per tant, això seria aquest discurs de que per què no ho van fer antes. No ho van fer antes va ser perquè creien que no ens anaven a pagar, però visto lo visto, han passat ja 2 anys des que nosaltres hem iniciat el govern. Pràcticament han passat ja 2 anys, que el temps passa molt ràpid i més quan se governa, però 2 anys és molt de temps. I en 2 anys, un govern, si vol, i més dedicat dins del que està dedicat, si hagués volgut, hagués complit, en aquest cas, en el nostre Ajuntament, que és el que a mi m'importa. I ara no me vinc a donar lliçons de com se gestiona ni com se treballa pel poble de l'Alcora, que estic tots els dies així, i ho sé. I segurament en una pitjor època que vostè, en la pitjor època de la història dels polítics, perquè estem totalment desacreditats per culpa de molts dels nostres i de molts dels seus. I damunt en una situació econòmica desfavorable que no podem fer el que ens agradaria. I vostès en una època bona resulta que no saben gestionar ni una rotonda. Me tiri de la llengua i jo tinc que parlar, perquè el que no vaig a fer és deixar que vostè me diga a mi com tinc que governar, quan vostès no ho han sabut fer durant 4 anys. Bé, bueno, ves que l'alcaldessa s'ha ficat molt nerviosa antes, no va ficar-se tan nerviós, però bueno, cada un evidentment té una opinió i una perspectiva de les coses i per això estem cada un un partit, cada un s'empenya en voler ajuntar-nos a vegades. Bueno, sí que vaig a contestar a una sèrie de coses que ha dit l'alcaldessa, perquè crec que, i tal com conforme s'han dit, sempre queden ahí en l'aire i si no estigui a la televisió millor passaria de contestar, i sincerament ho dic, perquè jo tenia unes preguntes preparades, però en televisió sí que crec que és important que la gent sàpiga l'altra versió, perquè si no la gent pot pensar alguna cosa que no és així. Començant pel tema de la rotonda, que no van saber ni gestionar. En aquell moment jo te puc dir que la consellera tampoc no tenia la voluntat que sí que ha tingut ara, evidentment, per això està executant-la, perquè jo encara no recorda cap carta que digui anem a ficar-nos ja a treballar, arribar a un acord amb els propietaris per a poder construir-la, quan sí que sabien que tenien ja el projecte fet, perquè el projecte sí que recordo jo que no van demanar informació per tal de tot el tema d'instal·lacions i això per a executar-la. Nos alegrem que, a pesar de que nos deuen més d'un milió per 300.000 euros, que facin una inversió en el poble antes i sobretot antes de que passi algun tipus de desgràcia, perquè moltes vegades la gent creu que els polítics actuen quan ja ha passat alguna desgràcia, però crec que així a un accident, però no és segur dramàtic, i crec que antes que passi això que s'execute és una reivindicació que el senyor Massó, que és el que més ens diu així, du des de fa molts anys i jo crec que tots els grups municipals, en una ocasió o en una altra, tots hem demanat que se fes aquesta rotonda perquè realment era necessari i urgent. Però qui me digui que no sabien gestionar una rotonda, no, jo crec que a la vista està, recorda l'Alcora en 2003 i la recorda bé actualment, pot veure el canvi cap a l'Alcora gràcies a la gestió que ha tingut el Partit Socialista. Per tant, no vaig entrar a valorar quines han sigut les nostres gestions per a canviar l'Alcora conforme va canviar durant els últims 8 anys. Després, una afirmació que m'ha sorprès és que vostès no me tenen que dir a mi com tinc de governar. Evidentment que no, vostès, l'alcaldessa és la que heu de governar, però sí que vostè sabrà que hi ha un plenari municipal que se reuneix una vegada al mes, que hi ha 10 persones i que jo crec que ja ho pinten, perquè si no cal que fem els plenos. I més quan l'equip de govern no té majoria absoluta. Per tant, encara que vostè és la que té que governar, jo crec que el pleno sí que pot donar indicacions, sí que pot aprovar propostes d'altres grups polítics que no és el partit que està en el govern per tal de dur a terme el nostre municipi. I si així simplement som tots uns monos, ho dius, i a mi no ens plantegem vindre als plenos, però jo crec que som regidors que representem a molts ciutadans també d'ací del nostre municipi i per tant crec que això que vostès no me tenen que dir com tinc que governar jo crec que era una frase un poc de xulesca, sincerament.